amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Aneu a rentar, ara? Oh, clar! Però clar, ja fa molts dies que no anem a rentar. Ah, jo... I mira el coi que fa por. Jo estava omplint de... Que vale que l'estiuet fa una mica més caloret, però tampoc et passis, que ja són 6:45! Però bueno, No, tu arribaràs quan ja estaran començant l'altre que fan aquí. No. Us apropar la gent, hem ficat aquí unes valles. Gràcies, maco. Ficat unes valles i es pensa la gent que no pot passar. Prohibit, no sé què diu aquí, prohibit què? Hem de portar aquestes valles per la gent que costi. Això és veritat, nen. Vés. Mira, guaita tu. Escolta. No està bé, està ben fresquet a l'aigua, per rentar-hi. Molt bé, ja ho tenim tot, Miquel. Molt bé, molt bé. Molt bé, on rentem? Oh, no ho sé, perquè aquí la gent no es mou. Clar, perquè des d'allí no rentareu res. Que si està bé l'ombra per això, ho sabem. Doncs igual fem plan B. Oh, clar, no sé, això. És que està, hi ha molta gent. Però ara us col·locarem amb les cadires, us preocupeu. Tu que estàs aquí? Ja hauries d'haver marxat. Home, fa estona ja, Si ara va pujar el tros ja, ja no cal que vagis, eh? Per fer alguna cosa, per desaparèixer. Xxxt, què diu ara? Sí, és que és mandrós, és mandrós, és mandrós. El pitjoret del poble, eh? Ja, encara estàs aquí, Sa mare es va quedar a gust quan el va parir, Déu-n'hi-do, perquè cosa... Ai, sí. Ai, bueno, que potser va rentar alguna cosa, perquè si no això... Ai, sí. Ai. Oh, que fresquera. Ara et farà gràcia, això, Però amb tant de pujar, baixar i moure i tot, que m'he deixat el sabó. No sé pas com rentaré el sabó. Algun dia perdràs el cap, Sí. Ah! Nena, Déu-n'hi-do! Mira, té, olora. Mira. Quin aroma. Oh. Nena, fa bona olor. Mira, nena, olora. És bo, Vale. Sí, que és bo. Colorat. Sí, a veure, diu. Fica-li una mica de farigol al sabó i ja veuràs quin aroma. Ai, sí. I fet... Oh, mira. Oh, se sent des d'aquí. Mira. És bo, Has fet una sort amb la sogra. Oh. Ja tot sí. Ja tenim ganes amb el Narcís d'anar a viure tranquils, Que la sogra és molt bona dona i tot el que tu vulguis. Tot el dia amb l'orella posada. No caldria, no? Una mica d'intimitat. Però clar, no trobem pis tampoc. Està el pis... Nena! Què penses, posar algú al remull o estaràs aquí xerrat? Ai, sí, no sé què passa i el temps vola. I en Narcís està avorrit, perquè el noi també té ganes d'arribar a ser el meu marit. Oh, és que ja fa temps que no ho veig. Rezo a Santa Tecla, rezo a Sant Benet, perquè em concedeixi trobar un piset. I si no me'l donen, amb el meu Narcís no podré casar-m'hi. Nena, per què? Pel pis! Són cars, són molt cars, És que m'han dit que són molt cars els pisets, que aquí no en trobem. Suposo. No tindreu unes teves. Són un preu exorbitant tots els pisos que trobem. I barato i no molt gran, és com el necessitem. Mentre els dos hi capiguem. Ai! No hi fa res que estiguem justos, ni que el pis sigui un pinyo. La qüestió és poder casar-me, i quan més aviam millor. I rezo a Santa Tecla, rezo a Sant Benet, perquè em concedeixi trobar algun piset. I si no m'escolten,
amb el meu Narcís no podré casar-m'hi. Nena, per què? Per fi! Oh. Ja has preguntat amb aquesta gent? Sí, ja vas pujar a preguntar. Rezo a Santa Tecla, rezo a Sant Benet, perquè em concedeixi trobar algun piset. I si no m'escolten, amb el meu Narcís no podré casar-m'hi. Per què? Per pes! Oh, papi! Ai, oh, de les coses estan canviant, eh? Les dones comencem a tenir poder i llibertat i ja no ens cal estar sotmeses als homes. Sí? Ni als homes, ni als marits, ni als germans, ni a ningú. I jo, doncs vull començar-m'ho a passar-m'ho bé, igual que ho han fet ells tota la seva vida, eh? O no s'ho ha passat bé, vostè? Oi, té cara d'haver-s'ho passat bé. Doncs jo també, eh? Jo vull ser una dona lliure, independent, i poder córrer per poder volar. Jo sé, eh? Que tu somies a l'estar aquí, eh? A Gósols, eh? Amb el teu piset, i potser amb fills i filles, eh? I amb nets i netes, amb besnets i besnetes, amb rebesnets i rebesnets. Fren, eh? Ja arribarà, eh? I jo sé que a tu t'agrada estar aquí a casa, eh? Rentant, cuinant, fent les feines de casa, fent festa major... Ah, sí, sí, com ara! Fent safrets, sí. I això està molt bé, nena, però jo no, eh? Jo no. Jo vull agafar un tren, arribar a Barcelona, i qui sap si algun dia sent molt famosa, viatjar per tot el món. Caterina, que vull ser Miss! Ja ho tinc tot clar. Jo he fugit de Vilafàstic, un poblet de mala mort, i he vingut a Barcelona a provar si aquí pot sort. Jo diré que sóc inglesa, vàries cases buscaré per ser Miss acompanyada de les senyoretes. Bé, com que sóc molt eixerida, com hi ha molt més, ja hi ha pres l'enraonada i a London. Nena, m'he canviat el nom ara. Ara em dic Isabel Camber, que sona més anglès. Jo vull ser Miss, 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 però l'inglès, yes, yes, i fer la dandy. Tinc compromís, Miss, amb un pagès, yes, yes, de Vilafàstic. Que dràmatica! Se m'estic preparant per anar al paral·lelo, nena. Nena! Ja heu acabat? Heu acabat ja amb la roba? Com hem d'acabar? No hem començat, sí! És que podem xerrar i no començarem. No, ja m'estranyava. Mira, escolta, és que no sé com... No, venia a parlar amb la Caterina, fora tu. Amb mi? Sí, res. I què vols de mi? Res, que estava allà i m'he trobat el Narcís. Ui, se li ha passat res, al Narcís? No, no, res. Diu que ha trobat un pis. Ja puc anar a visitar el pis, i després el pis, que... Boda! Bueno, no us ho volia dir, però... Però sí, ja tinc el vestit de casament. Aquí? Aquí, bé. Aquí, eh? Bé, sí, sí. El meu xicot vestit és tan original. Hola. Que no té igual i crida l'atenció per contemplar-lo com sempre al portal. I el meu Pasqual... Ramonet! ...fa sensació. Van pantalons color de molsa, gasta botins extravagants. Un 45 sí que són extravagants. Una banya dolça i un sobretot amb farbalans. A les sis blaus subjetats amb canaus porta el meu enamorat i el barret recostat de color verd, que és el que em pren i em porta un gec que t'acric, que t'acrec, un gec d'estracant pelut, ribetat de vellut i a l'armilla i d'ocions per botons. En Pasqual és del tot original com cal. Thank you.
Ara vindria un número de claqué, però com és agost, l'escola està tancada i no he pogut practicar, així que... Toma! En Pasqual és el tot original com cal. El tros un altre cop, és igual. Adéu. Adéu. Adéu, adéu. Diuen que és de l'altra cera. Oh, sí, és que sempre hi ha algú fins a freig. M'ho va dir la del Marcelí, nena, que l'altre dia va anar al mercat i em va dir... Oh, fixa't, mira, el Marcelí també era el mateix, imita-la ell ara. Més seca que el bacallà que ven. Mira, que se pot fer de coses que vostè. No, però és aquest xou del Pasqual, l'espectacle no s'aguantaria. S'aguantaria una mica de feina i assaig, eh? No amb les vostres improvisacions barates, perquè no vas venir l'última, tot perquè... Ah, estava de vacances! No, no cal que portis aigua ja. S'ha fet tard? Ui, sí. S'ha fet tard. Sí. El pis, sí. Tu havies d'anar... El pis, sí. Mira, a veure el pis. Bueno, ja us ho fareu, eh? Feu, me'n vaig a veure el pis, eh? Què dius, què és això? Una coixinera, nen! I quan s'hi dormiu, aquest coixí? Ja sabeu que calcetes són molt, molt de família. I també molts aquí. Ah, doncs, mira, Isabel, aprofitant l'ocasió, fa temps que vull confessar-te una cosa. Perdó. Quina? Res. Fa temps que penso que jo... Que el Ramonet... Que tu... Fa temps que penso que tu i jo... Que tu i jo... Fa temps que penso que tu i jo junts... Que tu i jo junts... Fa temps que penso que tu i jo junts podríem... No estaràs dient que tu i jo junts podríem. Ah, no, ves, ja t'agradaria, no? Jo no sóc d'aquests, eh? Escolta, que no seria el primer que aprofita rentadors, eh? Mira, aquí no ja m'ha picat l'ullet. No, ja en parlarem, eh? Del gas. No, Isabel, no t'ho prenguis així. El que passa és que jo podria marxar amb tu a Barcelona. Mira, quin tapes el sol. A Barcelona, diu. Sí, Barcelona. Sí que queda lluny. I què has de fer tu, Barcelona? Nena, el mateix que tu. Cantar, ballar, ensenyar cuixa, el que calgui. Tot. Ai, Ramonet, de veritat. Mira, jo sé que tu cantes aquí al poble, però això de marxar a Barcelona... Però mira-ho així, que no hi aniria sola, aniries... Ja, però és que no necessito cap home que m'acompanyi, és que no m'has sentit abans. No, però no hi aniríem com a... Seríem un duo. Faríem les audicions pels teatros, aniríem al Paral·lelo. Al cel brillaven milers d'estrelles, era de Pasqua l'hermosa nit. Llançava amb les caramelles cançons alegres entre el brugit. Quan el meu nòvio, que era el solista de l'aliança del poble nou, Sergio lluïa, sa veu d'artista, estava al barri ple com un ou. I jo escoltava des del balcó les dolces notes d'eixa cançó. Per tu, tan sols per tu,
xamosa nina, d'amor ardent al meu cor sent un goig diví. És tant l'estimació que m'indomina, ja ho comprendrà quan estarà solet al dir, solet amb mi. Per tu tan sols, per mi, xamosa nina, d'amor ardent al meu cor sent un goig diví. Que està en l'estimació que a mi em domina, ja comprendràs quan estaré solet amb mi, solet amb mi, solet amb mi. No, no, no. Com un sac de garrofes, millor. Així? Sí. Però som que hi ha la boina, eh? Que queden moltes hores... Adéu! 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 Ens veiem al Quan Adelo! Adéu! Cap a baix. Tinc que sentar la boina, espera. Adéu! És que a vegades sembla que la història es repeteix. Que ens volem quedar, aquells que somien en marxar, els que tornen, els que acaben d'arribar. I el temps passa. Oi, oi, oi. I el temps passa i passa. I els llocs canvien, però la gent, seguim fent el mateix. Sí, sí. Ja ho heu vist abans, eh? Abans o ara, aquí o allà. Ai, i nosaltres avui hem vingut aquí per trobar-nos, per fer festa major, a rentar, bueno, a rentar poc, la veritat, més aviat a xafardejar, alguns a enamorar-se, a discutir, però sobretot hem vingut a cantar i ballar.